L'estat espanyol, inicialment la monarquia hispànica, acumula una llarga història de negatives al diàleg. Lluny de recórrer a la negociació, cada cop que ha sorgit un conflicte en el si dels seus dominis, s'ha lliurat a la repressió. El segon precedent el trobem l'any 1640. Llavors feia 5 anys que la monarquia hispànica, amb el pretext de la guerra amb la monarquia francesa, havia ocupat militarment Catalunya, 40.000 tercios allotjats a les cases particulars, que amb total impunitat robaven, saquejaven, violaven i assassinaven la població civil, com ho haurien fet en qualsevol territori enemic. L'any 1638, Pau Claris va ser elegit president de la Generalitat i va reclamar repetidament al rei Felip IV i al seu ministre Olivares castigar aquells crims i posar fi a aquella brutal onada de violència. Però l'acord de Madrid tenia uns altres plans. La Diada del Corpus de Sang, al juny de 1640, inici de la Revolució Catalana dels Segadors, Felip IV va provocar l'assassinat del virrei Santa Coloma, el seu representant a Catalunya, amb el propòsit de justificar una pretesament legítima intervenció armada que havia de liquidar l'estat català. Felip IV li declarava la guerra a Catalunya por haber dado muerte al virrei. El juliol de 1640, el militar hispànic Los Vélez entrava a Catalunya amb un exèrcit de 25.000 tercios, destinats a reprimir la revolta catalana que sembrarien de mort i desolació al camí de Tortosa a Barcelona. Va ser llavors quan la Generalitat va signar una aliança amb la monarquia francesa. Catalunya, fins llavors un estat de la monarquia hispànica, es constituïa en una república lliure sota la protecció de França. Durant 12 anys, la monarquia hispànica va perdre el seu domini més pròsper i quan el va recuperar el va trobar trinxat per la guerra que havia provocat.